són les 7 del matí, he dormit dues hores, però jo aquest any vull fer marca i he vingut a entrenar amb el Jaume. Aquí hi ha gent que se'n va de farra i queda a les 8 per entrenar. Un dia com el 24 de juny, amb la calor que fa, no es pot entrenar a les 8. S'ha d'entrenar a les 7 i aquí estem el Tito i jo al peu del canó. Jo pie de cañón, después de dormir solamente 2 horas y media. Pero a entrenar como un Tito. A entrenar aquí, a la... tempranito, por la mañana temprano. Muy bien. ¿Tú, Juan? Yo vengo directamente de la fiesta. Empalmado. Empalmado. A tope. ¿Sabes? A tope. A las 7 aquí ni nadie. Exacto. Bueno, bueno, ahora iremos a buscar a Luis y al Tony y los levantaremos, ¿vale? Bueno, ya veremos si se levanta. ¿Sí? Buen día. Buen día, Marcos. ¿Qué, ya estás a hacer? ¿Estás a hacer ya? Sí, sí. Venga, va, levanta ahora. ¿Qué? Bueno, sí. Va, mira. Ya estoy recuperado. Sí, ya estás a tope, ¿o no? Mi chuleta, ¿estás mi chuleta? Qué cabrón. Soy un cobarde, Hauré dormir 3/4 d'hora, però m'he tingut que llevar, anar a buscar la nena, he tornat cap a casa, m'he posat les bambes i he vingut cap aquí. I ara espero fer uns quants quilòmetres. Però haurem d'esperar que vingui gent, perquè no... Quants som? Home, de moment som el Fernando, el Juan. Sí, hola. El Jordi i la Mireia. Bon dia. I tu? Bon dia. Suposo que... I jo. I tu? Sí, de fet, bueno, he dormit entre mitja hora i 3/4, m'he llevat puntual per poder arribar a les 7 del matí. I a veure si també arriba més gent. Mira, la Mari també arriba de festa directament. Sí, aquesta en Palma també. Mira, festa. Lluís, la nova equipació a 4 al quilòmetre. Últim modelet. Sí, no? Quantes hores has dormit avui? Dos. I has triomfat? Dos horetes. Sí. He dormit poques hores, però no perquè me n'anés de juerga, estava fent feina. I... ara estic relaxada i per tant no em perjudicarà el fet de no haver dormit poc. I el dia de Sant Joan entrenes també, no? Sí, home, clar, el dia de Sant Joan s'entrena com cada dia. No parleu gaire alt, que els veïns estan dormint encara. Aquestes hores? Aviam si com s'ho agafarà, no? Potser encara no dorm. O què? S'estarà preparant les sabatilles per anar a dormir. S'estarà posant... Oh, bueno. Potser sí, doncs. Igual s'ha dormit. Igual no sent... Està tan perjudicat que no sent ni el... Tornem-hi, va. Ui, jo crec que ha agafat un pet. Avui no entrenem. No deu estar ni estirat al llit, ni al llit arribat. Pobret. Bueno, que consti. 7:15. 7:10, sí. I el senyor president no està en disposició de... Ostres, quin mal paper ha fet. De poder entrar.
que ellos, y se ofende. ¿O no ofende? Así, no, ¿eh? No sé lo que hace, así como la camiseta. ¿Cómo fas, Lluís? Com que estàs dormint, no has vingut a entrenar a les 7 del matí. Sí, la que hace así con el brazo. Pero como no está aquí, porque está durmiendo la mona. Claro.